Hola, això és pels amics del Facebook. El Jordi i el Màxim, que porten un programa que es diu La Hora L, a la cadena SER a Girona. Esperem que pugueu venir al cine a escoltar aquests dos fent la veu en off del joc en català de Passi el que passi. Serà res, segons, Partit, senyors i senyores, s'aproxima l'àrea en perill per la... Està molt bona, no, aquesta? En teoria, aquest i jo som la veu off d'un joc d'aquests de futbol per PlayStation, però en català. Quin partit, senyors i senyores, s'aproxima l'àrea en perill per la banda dreta? Estàs gaudint del teu joc de futbol per a PlayStation per primera vegada en català, gràcies a la subvenció de la Generalitat de Catalunya. Plató, Aristòtil, Carot amb la pilota, l'ha perdut... Quina llàstima! Però Carot està massa gras! Artur Mas al mig del camp repartint joc, Sòcrates, Hegel, Kant, Millet... l'ha robat Millet la pilota! A Millet no li poden treure la pilota, impossible! És tot un mestre! Es menja la gespa! Es menja la gespa! Gol! Gol de Millet, impressionant, s'ho ha fabricat tot ell. L'ha robat i directe a porta, el públic està embogint. El partit s'està posant agressiu. Entra Jan Laporta al camp substituint a Carot. Dos pesos pesats del futbol, elegants. Rajoy, Marcs, Heràclit... Nietzsche recupera la pilota. Nietzsche a Montilla, Freud a Montilla de nou, Freud... Però el que heu de fer és anar a veure la peli. Molt bé. Fantàstic, fantàstic. Molt bé. Dos artistes i un productor. Sí, jo crec que sortíem bé, no? Com ho has dit, això? Amb cine, tirar-te un pet és car.